De 3 a 6, segueix connectat a l'actualitat. Múltiplex. Pares i mares, nins i nines, com veus, jo també estic preparant la cursa solidària CIDE 2020. Enguany, de forma virtual, dia de 7 de maig, us esperam a tots per gaudir-ne d'una gran fita. Enguany, no oblideu preparar-vos el màxim possible, teniu una sèrie de dies. Enguany, aquesta cursa la guanyem nosaltres. Bon CIDE. Família del CIDE, el dia 17 és la carrera del CIDE. La fem virtual. Jo ja m'estic entrenant. I vosaltres? Bones tardes, famílies del Col·legi CIDE. Com estàu? Estàu bé? Com ja sabeu, el proper 17 de maig farem la nostra... Quan són les 3 i 42 minuts, us volen parlar de la cursa solidària virtual que ha organitzat el Col·legi CIDE de Palma per aquest diumenge. L'escola tenia previst fer la setena cursa cooperativa a benefici de la Fundació Vicente Ferrer, però això no ha estat possible per la crisi sanitària del coronavirus. En substitució, ha muntat una cursa solidària, els beneficis de la qual aniran a la Creu Roja. Per conèixer tots els detalls de la cursa, com serà, com s'hi pot participar i també quins regals es sortejaran, avui han convidat al programa Antònia Bosch, que és cap del Departament d'Educació Física del CIDE, i també Joan Carles Llebrés, director del Col·legi CIDE. Tots dos ja ens escolten a l'altra banda del telèfon. Hola, com estàu? Hola, molt bones tardes. Hola, bones tardes, molt bé. Bones tardes a tots dos. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Una cursa solidària virtual per respectar les normes de la Covid-19, evidentment. Antònia, en què consistirà aquesta virtualitat? Com serà la cursa? Sí, bé, vos explico una miqueta. Doncs, com molt bé heu comentat, aquest any no hem vist factible desenvolupar la cursa com cada any. Per tant, el que farem és que estem intentant muntar la cursa, bé, de fet està més que muntada la cursa de manera virtual, sempre recordant que és molt important seguir les instruccions, seguir les directrius que ens estan donant les autoritats sanitàries. I a nivell virtual, senzillament, el que hem volgut fer per mantenir aquesta activitat és que les famílies s'han inscrit a la plataforma que emprem, no?, i que és l'ITxip, que cal dir que ens ha donat un cop de mà molt important, i cada família podrà desenvolupar aquesta activitat en el moment que vulgui, entre les 6 i les 23 hores de diumenge, dia 17, però molt important, sense botar-se les directrius de les autoritats sanitàries. També se podrà participar de manera lliure, cada participant podrà triar si ho fa caminant, corrent, en bicicleta. Per tant, són unes normes molt àmplies a les quals es pot acollir molta gent. Com se poden apuntar els interessats i quines aportacions econòmiques s'han de fer per poder participar, Joan Carles? Bueno, per apuntar-se han d'entrar a la plataforma de l'ITxip, seleccionar el dia 17 de maig, que surt la carrera ja nostra, la cursa virtual, i emplenar un petit formulari, i es costa un donatiu a partir de 2 euros, la gent pot aportar el que li vengui de gust, el que pugui, el que bonament pugui. Això és un poc el procediment. El mateix de l'ITxip els inscriu, els dona un número de dorsal, hi ha la possibilitat d'imprimir aquest dorsal a casa i després, una vegada tinguin imprens el seu número, fer-se una foto i penjar-ho, i serà un hashtag de la cursa solidària. Bueno, hi ha tot el seguit d'instruccions que se troben a l'ITxip. Uh-huh. I a la pàgina web del nostre centre. A la pàgina web del CIDE, sí, també a l'ITxip, on hi ha totes aquestes normes. Els dobbers es destinaran a la Creu Roja amb alguna finalitat concreta? Bueno, està pensat tot que vagi destinat a l'ajuda per lluitar contra el Covid-19. I, en principi, aquesta és la finalitat. També sortejareu regals entre els participants. Antònia, quins regals seran? Sí, bé, en principi, és important que sapigueu això, que amb acabada la cursa, tots els alumnes o totes les famílies inscrites rebran un diploma, i el dilluns següent, el dilluns dia 18, es procedirà a fer el sorteig d'una sèrie de vals. Doncs hi haurà vals relacionats amb, per exemple, menjador gratuït, excursions de la nostra escola gratuïta, activitats extraescolars, alguns vals que puguin facilitar que ni puguin fer aquestes activitats sense haver de pagar.
Després hi haurà algunes perruqueries, sobretot la perruqueria Mayo, que ens ha oferit un parell de serveis de pedicura. El Conviaje ens ha oferit un viatge per dues persones, dues nits, a un hotel, i premi d'aquests, que també puguin donar un cop de mà a les famílies que també són les nostres, i n'hi ha que segurament que també estan lluitant per solventar aquesta situació. Mm-hmm. Per tant, us recordam un poquet en què consisteix aquesta cursa solidària virtual, un recorregut lliure a partir de les 6 del matí fins a les 11 del vespre de diumenge. També es podrà participar de manera lliure, caminada, és a dir, caminant, corrent o en bicicleta. En el cas dels infants, feis unes recomanacions de les distàncies que haurien de quines serien les distàncies que seria més convenient que se fessin segons les edats. Quines orientacions donau en aquest sentit, Antònia? Sí, bé, la veritat és que nosaltres ja tenim estipulat i a la plana on hi fan inscripció i a la fitxa tècnica ja surt, que nosaltres tenim ben separat per edats en les recomanacions, de manera que infantil i els primers nivells de primària fan una distància de 500 metres, que com bé dius, en aquesta ocasió la podran fer en bici, els seus papas mamats, la podran fer caminant, la podran fer corrents, i després ja tenim els més grandes de primària, que ja fan els 1.000 metres, i després hi ha l'opció de la caminada, que són 3 quilòmetres, i de la cursa, que són 6 quilòmetres. No? I si deu, enguany més que res, era que cada, seguint aquestes orientacions, doncs cada família fes un poquet el que bonament pogués. No? Perquè més lliure que altres anys. No? Quantes inscripcions teniu, de moment, Joan Carles? Bueno, ara fa una estona hi havia entorn d'unes 260 persones inscrites. Sí, en aquest moment... En aquest moment, perdona, són 271, és a dir, cada vegada que obrim la pàgina web, sí, a cada minut hi ha dues altres inscripcions més, i a més, si deus, arribant a 500, no? La nostra idea és arribant a 500. Mm-hmm. Fins quan hi ha temps per apuntar-se? Sí, en principi, a la mateixa fitxa tècnica surt que, per facilitar... aquest procés d'inscripció, que les famílies puguin apuntar-se fins al mateix diumenge a les 21 hores. No? És a dir, per tant, com veus, hem intentat donar totes les facilitats per això, per potenciar aquesta activitat, i com deia la presentació aquest any, hem volgut que el manco aquesta activitat no mos quedés aturada. No? Mm-hmm. Sí, són els detalls de la cursa solidària que organitza el Col·legi CIDE per aquest diumenge, dia 17, els beneficis de la qual aniran destinats a la Creu Roja per ajudar a combatre la Covid-19. Nosaltres aquí al programa volíem aprofitar també per demanar-vos, perquè avui s'ha reunit la Conferència Sectorial d'Educació per decidir quines mesures sanitàries s'hauran d'adoptar quan es reprengui el curs. Estan pendents d'aquí molts pocs minuts de la compareixença del conseller d'Educació, Martí Marc, que donarà un poquet els detalls d'aquesta reunió. Joan Carles, què penseu que se decidirà? Quines conclusions seran les principals que creus que se podran adoptar? Bueno, nosaltres estem fent feina des de ja fa unes setmanes en base a uns esborranys que ens han fet arribar a la conselleria. Avui dia aquesta reunió sectorial que sembla ser que les informacions que ens arriben, però que encara no tenim de manera oficial, que cada comunitat autònoma podrà elegir com actuar respecte als alumnes de 0 a 6 anys, que supos que ja sabeu que s'havia comentat que els alumnes de 0 a 6 anys és de quart d'ESO i de segon de batxillerat, se poguessin reincorporar, no de manera, diguem, normal, perquè no seria una reincorporació normal, però poguessin tornar a l'escola a partir del 25 de maig. Estem a l'espera un poc, a veure com... que arriba des de conselleria per prendre decisió. Nosaltres, de totes maneres, ja ens hem anat preparant, ja s'ha adquirit material sanitari per protegir a tots els treballadors, tots els personals de l'escola, i estan fent feina en base en això. S'haurà de fer una reducció de la ràtio dins les aules, cada nit necessita 4 metres quadrats d'espai per ell, amb la qual implica que com a màxima dins les aules hi pot haver 12 alumnes. Nosaltres no tenim cap dificultats, el nostre centre és prou gran com per donar cabuda a tots els que vulguin venir,
però estan fent feina en base a tots aquests esborranys i esperant que se concreti amb unes instruccions oficials clares per poder acabar de dur a terme. Clar, perquè el que es parla és que a partir de la fase 2, que com deies, si tot va bé, arrencaria el dia 25 de maig, puguin tornar a classe alumnes que acaben cicle educatiu, que seria el cas de quart d'ESO, segon de batxillerat, que han de preparar l'avaluació de batxillerat, d'accés a la universitat, segon de formació professional, educació especial, clar, tot això demana, suposa, aquestes mesures d'adaptació que mos comentaves. Creus que efectivament és possible garantir unes mesures d'allunyament entre infants, fins i tot al pati? Creus que és possible? Amb els alumnes de 0-6 ho veig i pràcticament impossible, perquè són molt petits i no són capaços d'entendre que s'han de distanciar. Amb els alumnes de quart d'ESO i batxillerat és una opció i sí que ja ho veig més viable, ho veig més acceptable. De fet, hi treballem amb aquesta idea. Ja pens que en el final el govern d'aquí decidirà que els de 0-6 no vagin a escola i els altres hi vagin de manera voluntària, que també cal recordar que tota la feina que fan telemàtica s'haurà de continuar mantenint, en la qual no serà un avantatge molt gros poder venir de manera presencial, sinó que haurà d'haver una part online i una part presencial. I la recomanació, diria jo, és que sempre que se pugui, val més per evitar riscos sanitaris, perquè el risc zero mai és seguir les classes de manera online. I penses que s'haurà, perquè també s'ha apuntat que se continuaran mantenint mesures de cara al curs que ve, probablement avui sabrem més detalls d'això, com ho veus vosaltres, ho veus factible de arrencar tot un curs continuant amb mesures telemàtiques i fins i tot s'havia parlat de limitar les aules a 15 alumnes, és possible? És una gran incertesa i una gran angoixa que molt genera tots aquests directius, perquè és una situació sense precedents i és molt complicat. Per poder fer tot això, el que calen és una quantitat de recursos immensos que ara mateix no disposam. Necessitaríem molt més professorat, molt més recursos, molt més mitjans. Garantir que totes les famílies puguen disposar de connexió a internet, que puguen disposar d'un ordinador cada alumne per poder fer les feines, és una gran incògnita. No sé exactament com continuarà la situació els pròxims curs, però segurament s'hauran de fer canvis, no s'hauran d'adaptar a el que vengui. I, Antoni, en el cas de l'educació física, com se podria fer? Realment se plantegen dificultats en aquest sentit a l'hora de fer exercici, mantenir les distàncies? Des del vostre departament, com ho veus? Sí, la veritat és que és un dels temes que han xerrat aquests dies amb la resta de professors d'aquesta assignatura i se veu molt, molt, molt complicat, molt complicat, perquè tot i que en el nostre centre som un privilegiat quant a instal·lacions esportives, se fa molt difícil que una classe d'educació física es ni no se toqui, no s'abraci, no sui, no, és molt difícil, no? Per tant, sí que també, com diu el nostre director, és una gran incertesa i una angoixa. De fet, nosaltres, quan se va decretar l'alerta, estàvem fent activitat d'acrosport, que són torres, algunes fan torres un damunt dels altres, i ara estan dient això, no sabem si ho tornarem a poder fer. No? És a dir, no ho sé, és complicat, molt complicat. Sí, una situació de gran incertesa, efectivament, i també hi ha un tema ben important que apuntaves, Joan Carles, aquesta qüestió de que tothom, tots els alumnes, tinguin accés a internet, tinguin la tecnologia suficient i també tinguin uns progenitors que els puguin ajudar per fer aquestes feines des de casa. Creus que tota aquesta situació que hem viscut i que podem continuar vivint durant el curs que ve pot ser problemàtica en quant a la denominada bretxa educativa, és a dir, impedir l'accés a l'educació d'aquells al·lots amb mancos recursos? És una dificultat afegida. Evidentment, els centres feien tot el possible per suavitzar-la i per ajudar. La nostra escola és una escola inclusiva, tenim tot tipus de famílies, tenim famílies de classe mitjana, de classe alta, de classe baixa, amb estudis universitaris, sense estudis, i evidentment cada família és un món. Hi ha famílies que fan servir dos ordinadors
i fa feina de ser totes la família. Pare i mare fan teletreball i potser són dos altres germans i t'han de compartir aquests ordinadors. Han de fer tot per fer servir els ordinadors. Hi ha famílies que potser els pares no tenen coneixement com per poder ajudar a nivell telemàtic segons quines tasques que van fent d'alumnes. Vull dir, hi ha tota una casuística que cada família té la seva particularitat i no cap dubte que sí que és complicat i serà difícil. Jo sé que els nostres professors, els nostres docents han donat i donen el millor d'ells mateixos per intentar ajudar les famílies que tenen dificultats, criden per telèfon, els ajuden si no se pot fer per correu electrònic per telèfon, se fan videoconferències, però sí, és tot un repte i tot un estrès perquè els professors han de fer, si abans dedicaven 6, 7, 8, 8 hores de feina, ara potser han de dedicar 10 o 12 alguns dies per poder dur a terme tota la tasca docent. Penseu que potser, quan estàs dins una classe presencial, com s'havia fet de tota la vida, una explicació pel grup de 20 i pico o 30 alumnes serveix una explicació per tots. Ara, quan has de contestar un correu electrònic, a les famílies no te serveix un correu per tots, has de fer un correu nominal a cada família explicant la casuística dels teus fills i cada família ho entén d'una manera o d'una altra. Vull dir, és un paradigma totalment diferent del que teníem fins ara, abans del desconfinament. Són les dificultats a les quals s'enfronta el sector educatiu en aquesta crisi de la Covid-19. Ens ho han explicat Antònia Bosch, cap del Departament d'Educació Física del CIDE, i Joan Carles Llebrés, director del CIDE, amb motiu també d'aquesta cursa solidària que organitza aquest centre escolar aquest diumenge, dia 17, els beneficis de la qual aniran a la Creu Roja i de la qual podeu trobar tota la informació a la pàgina web del centre escolar. Antònia, Joan Carles, moltíssimes gràcies per atendre'ns. Moltes gràcies a vosaltres, un plaer. Un plaer. Ànims i fins una altra, gràcies. Adéu, que vagi bé. Gràcies, bona tarda. Adéu. Adéu.